La forma de compatibilizar las finanzas amb l'ètica, amb els valors, no? A través de l'estalvi ètic, ¿qué possibilitam? Possibilitam que la utilización de lo que son las eines financeras tenga un valor afegit, que es la aportación de guanys a la cohesión social y al desenvolupamiento sostenible del territorio. Qualsevol client de qualsevol entitat financera té un compte i aquest compte, si és d'estalvi, pues li reporten uns interessos. Pues en un cas de l'estalvi ètic, aquests interessos, a més, suposen una aportació a la societat a través d'aquestes subvencions que donem a l'estalvi ètic. Realment, qui fa possible les subvencions de l'estalvi ètic són els propis clients a través de la cessió de part dels rendiments que els obtenen en l'utilització de productes financers. El client d'un estalvi ètic sap que els seus estalvis o productes, fons que ells estan generant amb aquesta aportació als estalvi ètic se destinen a la cohesió social i al desenvolupament sostenible. A través de què? Pues, a través de subvencions, finançaments que se fan a través del comitè d'estalvi ètic i el comitè d'estalvi ètic se regeix per la xarxa d'un món més solidari. Perquè la Creu Roja i entitats com la Creu Roja són les que materialitzen la cohesió social, són les que fan possible la cohesió social. Sense aquest tipus d'entitats, sense el seu coneixement, sense la seva penetració a la societat, no serien possibles els valors que defensem a través de l'estalvi ètic.